Cada vegada que algú puja aquí per compartir la paraula de Déu, hem de tenir sempre un propòsit, sempre el mateix, potser hi ha d'altres, però hi ha un que sempre l'hem de tenir, que és fer que Jesús sigui més important per nosaltres del que ha estat fins ara, que pugi el valor de Jesús, que pugi la importància que li donem. Sempre diem que exaltem Jesús. Jesucrist és el fill de Déu, és el Messies, el nostre Salvador, però és Déu i hem de sempre fer l'esforç d'intentar entendre una mica més la seva grandesa i proporcionalment la nostra admiració cap a ell. Els versets que veurem del primer capítol de Joan són els que van del 35 al 51. En el primer capítol hem vist, és un capítol molt important, molt dens, el fem en 3 predicacions, i és un capítol que comença amb un verset super especial, Joan 1:1, i acaba, com veurem avui, amb un verset també molt especial. El primer verset, aquell que ens parla de que Jesucrist és etern, el verb existia abans, existia amb Déu. Abans de que tot comencés, ell ja existia perquè és etern. I no només existia amb Déu, sinó que era Déu. També hem de recordar aquest propòsit especial que té tot l'Evangeli de Joan, que surt al final, i és aquest propòsit dels versets de Joan 20, 30 i 31. Els prodigis, els miracles que Jesús va fer davant els seus deixebles i que s'han escrit en aquest llibre, en l'Evangeli de Joan, han estat escrits per què? Perquè cregueu que Jesús és el Crist, el fill de Déu, i perquè creient tinguem vida en el seu nom. Hi ha un verset que llegirem ara i que ja vull avançar. Parlàvem de que hem de fer gran a Jesús, i Jesús també vol que nosaltres veiem aquesta grandesa i la veiem ja en el nostre caminar. Coses més grans que aquestes veureu. Anem a llegir doncs aquests versets del 35 al 51 i ens diu la paraula de Déu que l'endemà Joan tornava a ser allí amb 2 dels seus deixebles i fixant la mirada en Jesús que passava, Joan el Baptista digué: mireu l'anyell de Déu. Els 2 deixebles ho van sentir i van seguir Jesús. Jesús es girà i veient que els seguien els digué: què busqueu? Ells digueren: Rabí, que vol dir mestre, on vius? Els respongué: veniu i ho veureu. I anaren doncs i van veure on vivia i es quedaren amb ell aquell dia. Eren prop de les 4 de la tarda. Un d'aquells 2 que havien sentit el que Joan havia dit i havien seguit Jesús era Andreu, el germà de Simó Pere. Aquest, amb qui primer es va trobar, va ser amb el seu germà, Simó, i li va dir: hem trobat el Messies, que vol dir el Crist. I el va portar a Jesús. Jesús se'l va quedar mirant i digué: tu ets Simó, el fill de Joan. El teu nom serà Kefas, que vol dir Pere. L'endemà, Jesús va decidir d'anar a Galilea, trobar Felip i li digué: segueix-me. Felip era de Betsaida, la mateixa ciutat d'Andreu i Pere. Després Felip va trobar Natanael i li va dir: hem trobat aquell de qui es va escriure Moisès en la llei i també els profetes. És Jesús, el fill de Josep de Natzaret. Li replicà Natanael: de Natzaret en pot sortir res de bo? Li diu Felip: vine i ho veuràs. Quan Jesús, veient Natanael, que se li acostava, referint-se a ell, digué: mireu un autèntic israelita en qui no hi ha engany. Natanael li va preguntar: d'on em coneixes? Li respongué Jesús: abans que Felip et cridés, quan encara eres sota la figuera, jo ja et veia. Natanael li va dir: Rabí, tu ets el fill de Déu, tu ets el rei d'Israel. Jesús li respongué: perquè t'he dit que et veia sota la figuera, ja creus? Coses més grans que aquestes veuràs.
coses més grans que aquestes veuràs. I Jesús va afegir: us ben asseguro que veureu com el cel queda obert i els àngels de Déu que pugen i baixen sobre el Fill de l'home. Coses més grans que aquestes veuràs. M'agradaria que poguéssim tenir una actitud de reflexionar amb aquests versets amb una actitud d'oració davant del Senyor i pensar què és el que el Senyor ens vol dir a cadascú de nosaltres, què és el que el Senyor et vol dir a tu, quina és la grandesa del Senyor i com veus tu la grandesa del Senyor. Al capítol 1 de Joan m'agrada una de la forma d'entendre aquest capítol amb un dels comentaristes, que és veure aquest capítol per parelles de persones. Comença parlant dels dos deixebles de Joan el Baptista. Joan diu, quan passa Jesús: mireu l'anyell de Déu, i fa que l'atenció d'aquests deixebles seus baixi cap a Jesús. Ser cristià és ser cristocèntric. Ser cristià no és seguir altra persona, altre pensament, altre moviment que no sigui, primer de tot, aquest Déu nostre que s'apropa a nosaltres amb la persona de Jesús. I tenim aquest verset tan important de 1 Timoteu 2,5 que diu que no hi ha cap altre mitjancer més entre Déu i nosaltres que Jesús. No hi ha cap més. I l'atenció de la teva vida ha d'estar dirigida primer i fonamentalment a la persona de Jesús. De vegades pensem que això és evident i si som cristians doncs poca cosa s'hauria d'explicar sobre això. Però moltes vegades ens distraiem i aquests versets és una bona forma de veure aquest perill. Joan el Baptista renuncia d'alguna manera als seus deixebles perquè està dirigint l'atenció cap a Jesús. Perquè ser cristià no és fer seguidors de cristians. Ser cristià és fer seguidors de Crist. I Joan entén això, i Joan el Baptista desvia l'atenció, desvia el protagonisme, desvia el seu ministeri, tota la importància que té, que no és poca. Es diu que Joan el Baptista és el més gran dels profetes, però diu, aquest és l'anyell de Déu. Aquest que passa per aquí és la persona que heu de seguir. Ho entenen els deixebles i els deixebles segueixen Jesús. Canvien de xip, canvien d'etapa i segueixen Jesús. I els dos deixebles també renuncien a Joan. I ser cristià és seguir Jesús, no és seguir altres cristians. Ser cristià no és seguir una denominació evangèlica. Ser cristià no és seguir a un autor evangèlic cristià que ens agrada molt i ens agrada molt llegir els seus llibres. Sí, tot això està molt bé. I estava molt bé seguir a Joan el Baptista perquè Déu va enviar Joan el Baptista a fer el seu ministeri i Déu fa servir les denominacions, les organitzacions cristianes, Déu fa servir els autors de llibres, Déu fa servir els cantants, Déu fa servir molts recursos de la seva església, però ser cristià és seguir Jesús. Per què és important? Perquè de vegades pot haver diferències entre el que diem els cristians i el que diu Crist. De vegades Jesús ens diu alguna cosa que no ens agrada i desviem l'atenció i mirem el que diuen alguns cristians, que és una mica diferent del que està dient Jesús, i ens apuntem a un altre carro. Però Jesús és el més important. Jesús és l'únic mitjancer entre Déu i nosaltres. Jesús, quan veu aquests deixebles que el segueixen, s'interessa per ells, es gira, els mira i els pregunta què volen. I aleshores hi ha aquesta pregunta: on vius? El que aprenem en aquest moment tan especial és que Jesús convida els seus seguidors a casa seva. I això té una importància especial. Ser seguidor de Jesús, ser deixeble del Senyor, té l'avantatge, té el recurs, té l'ajuda que tots hem d'aprofitar, tots els cristians, de que podem anar a casa de Jesús
i gaudir de la comunió amb ell, gaudir d'aquesta amistat, d'aquesta relació personal, de manera que això enforteixi, doni sentit a la nostra vida cristiana, al que fem, al nostre ministeri, a la nostra tasca especialitzada, que és diferent d'altres cristians. Cadascú fem la nostra feina, cadascú tenim les nostres càrregues, cadascú té la seva edat, cadascú té les seves peculiaritats, però tots necessitem enfortir, carregar les piles amb una relació personal amb Jesús. I d'aquests dos primers personatges, aquests dos deixebles de Joan el Baptista, podem treure aquesta conclusió principal. Com a seguidor o seguidora de Jesús, com a persona que vol ser deixeble de Jesús, que sàpigues que tens el recurs i que has d'aprofitar, i segur que ja ho estem aprofitant, millor o pitjor, el recurs d'estar a prop de Jesús, de quedar-se amb ell una tarda a casa seva i no parlar com quan Jesús va pel carrer i va fent, va actuant, va dient frases generals per tothom, de les quals es poden aprendre moltes coses, però hi ha aquesta altra faceta d'estar a casa seva, que es pot traduir amb aquesta intimitat amb el Senyor, d'estar a soles a la nostra habitació, llegir la paraula, orar, parlar amb ell i poder gaudir d'aquesta convivència estreta de relació personal amb Jesús. Això és el que es troben aquests primers deixebles que comencen a seguir a Jesús, perquè Jesús ens dona recursos, facilitats, ajudes per seguir-lo. Quins són les dues persones següents, la següent parella? Veiem que són dos germans. Tornem a veure Andreu, estava amb la parella d'abans, era Andreu, i un altre que no es diu el nom. Molts comentaristes donen per sentat que és Joan l'apòstol, que en moltes ocasions omet el seu nom o el substitueix per l'expressió del deixeble estimat, perquè no li agrada posar-se el seu nom, i ara torna a ser Andreu com abans, però amb el seu germà Simó. I com hem llegit, Andreu parla al seu germà sobre Jesús. I com a seguidors de Jesús hem de presentar Crist a les persones estimades, als nostres germans, als nostres familiars, perquè la bona notícia de conèixer el Salvador, la persona única que ens restableix la relació amb Déu, l'hem de compartir. I l'hem de compartir primerament amb les nostres persones més properes, que és el que fa Andreu, ho comparteix amb el seu germà Simó. Jesús li parla a Simó i li dona a entendre clarament que sap qui és i sap com és. Tots més o menys els que estem aquí, o la gran majoria, coneixem els trets de personalitat de Pere, de Simó Pere. Era una persona impulsiva, era una persona molt bocamolla, massa precipitat a parlar, massa precipitat a actuar, una mica inestable. I Jesús el coneix. I què fa Jesús? Jesús fa que aquesta inestabilitat, aquests defectes que té aquell deixeble que el vol seguir, què fa? Li canvia el nom. Simó rep el nom de roca. En comptes de dir-te Simó, et diràs pedra, et diràs roca. I d'aquesta manera què és el que fa Jesús? El que està fent Jesús amb Pere és com si estigués dient: molt bé, tu ets una persona inestable, tu ets una persona massa precipitada, massa impetuosa, ets com ets, però jo et dono un nom d'estabilitat, et dono un nom que és el nom referit a mi mateix, a Jesús. Jesús és la roca, Jesús és la pedra angular, Jesús és el fonament, Jesús és el tot de la nostra fe. Et canvio el nom de Simó amb totes les teves circumstàncies, debilitats, defectes, com tots tenim, i t'identifico amb un nom que pertany a Jesucrist. I Déu el que fa quan el seguim, de fet ho fa quan ens convertim a ell,
i quan ell entra a la nostra vida, quan creiem en Jesús i acceptem la seva estima i el seu amor, i ell, l'Esperit Sant, entra a la nostra vida i ell passa a ser el nostre germà gran i Déu ens adopta com a fills, Déu Pare. Quan entrem en aquesta dinàmica quedem vinculats totalment a Jesús. Ser cristià és també canviar els nostres defectes i limitacions per les virtuts de Jesús. Això és el que fa ja d'entrada. Aquesta és la declaració d'intencions de Jesús en Pere. No vol veure un Simó que es llença de seguida a caminar al mar quan veu Jesús caminar sobre el mar, sinó que vol veure també un Pere que al llarg del temps anirà aprenent a ser com Jesús i serà una de les peces claus a la primera església després de que Jesús ressuscita. Així que amb aquesta segona parella de personatges el que podem concloure és que tenim una identitat nova gràcies a Jesucrist. Igual que Pere va rebre una identitat nova, tu des del moment que segueixes a Jesús potser no et canvies el nom. Hi ha denominacions cristianes actualment que està molt de moda canviar-se el nom i jo penso que no fa falta, però sí que hem d'entendre el que Déu fa amb Pere i has d'entendre que el Senyor també ho fa amb tu. Des del moment que tu has cregut amb Jesús, el Senyor sap els teus defectes, el Senyor sap les teves debilitats i les meves, però t'identifica amb Crist. I mitjançant l'Esperit Sant va treballant a la teva vida de manera que puguis semblar-te amb ell i el seu fonament, la seva pedra, sigui una estabilitat espiritual per la teva vida i sigui un recurs també per enfortir el teu discipulat de servei mentre estiguis en aquesta terra fins que el Senyor no et cridi a la seva presència. La següent parella que veiem són dos amics, Felip i Natanael. El tema de Felip va molt ràpid, pim pam pum. Jesús el veu, Jesús li diu segueix-me, Felip el segueix i aquí s'acaba tot. Tant de bo fos així de fàcil sempre, no?, l'evangelització, però amb Natanael no ho és tant. Però sigui com sigui, quan Jesús ens diu segueix-me, ser cristià és respondre a la crida de Jesús. A la nostra societat hi ha molta gent que es diu cristiana i ni tan sols ha escoltat l'ordre de Jesús. I si l'ha escoltat no respon o respon que no et vull seguir. Sí, em vull dir cristià perquè tinc una ideologia política, una ètica, una cultura relacionada amb el cristianisme, però ser cristià és respondre a la crida de Jesús d'un seguiment en la nostra vida per servir-lo, imitar-lo i involucrar-nos amb la missió que Jesús va fer. Felip coneix molt bé l'Antic Testament i quan va parlar amb el seu germà li diu: mira, aquell Messies del que tant hem llegit a la llei de Moisès, al Pentateuc, aquest Messies del que hem llegit els profetes, l'hem trobat. Després de tants anys, després de tant d'esperar, després d'aquests 400 anys de silenci des de que va escriure l'últim profeta, l'hem trobat. Quina bona notícia, no? I Felip coneix l'Antic Testament, però també coneix l'actualitat, la seva actualitat. I ser cristià també podem aprendre per nosaltres que també ha de ser que coneixem la Bíblia, que coneixem el que diu el Senyor des de Gènesis 1 fins a Apocalipsi, l'últim verset. Tot el que Déu ens diu ho l'hem de conèixer, però simultàniament hem de conèixer la nostra actualitat i hem de saber què passa, com Felip, perquè puguem informar els que tenim al voltant de quina és la paraula de Déu escrita, però quina relació té també aquesta revelació de Déu amb l'actualitat que estem vivint. I Felip no es volia limitar a el que diu la Bíblia, és molt maco, és molt espiritual, és molt religiós, però ens hem de posar al dia, Natanael, aquest Messies del que parla la Bíblia, del que diu el paper, l'hem trobat amb carn i os, és Jesús.
Però Natanael no s'esperava un Messies que no fos, entre cometes, del tot perfecte des del seu punt de vista. La reacció de Natanael és, com hem llegit, d'aquesta població de Natzaret pot sortir res de bo? I de vegades a nosaltres ens passa el mateix, tenim prejudicis. I no em puc estendre amb això, però la història de l'Església està plena de desviacions per no entendre aquest tema. El pla de Déu ha estat enviar un Salvador a través d'un país que es diu Israel i va néixer a través d'unes persones en un lloc, en unes circumstàncies concretes, que va ser un canal de manifestació de la salvació de Déu. Però si tu estàs en un país àrab, això no agrada. No agrada que el Salvador del món hagi vingut a través d'Israel, perquè Israel és la competència. Israel és un país enemic de tota la vida. Per tant, no m'interessa que el Salvador del món vingui a través d'Israel. Jo no sé exactament què tenia Natzaret, però es veu que no tenia gaire bona fama. No sé què tindria Galilea, però de vegades es parla de Galilea amb aquests termes, i Natanael té aquesta reacció. Però ser cristià és vèncer els prejudicis que tots tenim d'una manera o d'una altra contra Jesús, perquè aquests prejudicis et perjudicaran a l'hora de valorar la seva grandesa. I si tu valores cada dia més la grandesa de Jesús, això t'ajudarà a lloar-lo cada dia més. I si el lloes cada dia més, el goig del Senyor serà una força que t'acompanyarà a la teva vida, fins i tot en els dies de tristor i de dificultat. Què fa Natanael quan escolta que Jesús li diu que ell ja sabia que quan Natanael està a sota d'aquella figuera, a soles, quan ningú el veia, resulta que Jesús sí que l'estava veient. Jesús ho sap. El capítol 2 de Joan començarà el que es diu el primer miracle, que són els de les bodes de Canà, però potser es podria dir que el primer miracle és aquest. És que Jesús li diu a Natanael: jo ja t'estava veient quan ningú et veia, perquè jo no sóc qualsevol persona que es diu que és el Messies, com n'hi ha d'altres, jo sóc el Messies en majúscula. I jo ja et veia, jo ja et conec. Igual que Jesús coneixia a Simó, com hem vist abans, també li diu a Natanael: també t'observo, també sé de la teva vida. Natanael, quan escolta això, queda bocabadat i li diu: tu ets el Messies, tu ets el rei. I Jesús li diu: coses més grans que aquestes veuràs, Natanael. Que per cert, Natanael, molts comentaristes diuen que és la mateixa persona que Bartomeu. Bartomeu i Natanael sembla que sigui, per diferents circumstàncies del context dels evangelis, la mateixa persona. Ser cristià, per tant, és revaluar sempre la grandesa de Crist. Jo no sé si esteu familiaritzats amb aquesta paraula, revaluar. És una paraula que té a veure amb el món de l'economia i vol dir augmentar el valor, especialment d'una moneda. És actualitzar el seu valor, és sortir de l'equivocació de no tenir un valor actual, un valor real de com està aquesta moneda. I el que hem de fer constantment amb Jesús és revaluar, és tornar a avaluar quin és el valor de Jesús, quina és la seva importància, quina és la seva grandesa. Ser cristià és revaluar, és fer l'esforç de no quedar-nos amb una imatge de Jesús que està per sota de la seva realitat. Tinc una admiració revaluable per Jesús. Aquest ha de ser el meu estil de vida, perquè aquesta lloança, com deia abans, em serà de força, em farà de bateria que carrega d'energia la meva vida cristiana. Aquesta lloança que ve d'admirar Jesús per tota la seva grandesa. Només ens queda un verset, l'últim verset molt especial, i és un verset on també, no explícitament, però veiem dues persones. És un afegit que diu Jesús, com hem llegit abans, després de dir-li a Natanael coses més grans que aquestes veuràs, diu que Jesús afegeix: us ben asseguro que veureu com el cel queda obert
i els àngels de Déu que pugen i baixen sobre el fill de l'home. Quina frase més diferent, una mica estranya. De què està parlant Jesús aquí? Jesús està fent una referència clara a una escena molt coneguda, molt important de l'Antic Testament, i és l'escena de l'escala de Jacob. Recordeu? Jacob va des de Berseba fins a Aran, i en aquest viatge des del sud fins al nord li arriba la nit i es posa a dormir en un camp. Jacob agafa una pedra, la fa servir de coixí, s'adorm i té un somni. I en aquest somni Déu se li revela amb aquesta visió d'una escala que està anclada a terra, tocant a terra on ell està, però que fuja fins al cel, i al cim de l'escala hi ha Déu dempeus que li parla. I li diu una sèrie de coses que serveixen de recolzament, de suport i d'ànim per Jacob per portar la seva vida de servei a Déu en els propers anys. I li diu, mira Jacob, la terra on estàs, aquí dormint, aquí on estàs dormint, a Occident i a Orient, al nord i al sud, aquesta terra serà teva i de la teva descendència. I jo estaré amb tu per conquerir-la, per donar-la als teus descendents. I gràcies a tu i a la teva descendència, com vaig prometre al teu pare Isaac i al teu avi Abraham, vindrà la benedicció a totes les nacions. El verset 13 de Gènesi 28 ens ensenya que ser cristià és seguir Jesús, que és l'hereu de la terra. Perquè quan Jesús està dient aquesta frase i està fent seu el somni de Jacob, està dient el mateix que Déu va prometre a Jacob en aquest somni a Betel, ho faig meu. Jesús fa seva aquesta situació i la mateixa promesa de que la terra la rebrà en herència. Jesús està dient, jo sóc l'hereu de la terra. I ser cristià és seguir algú que no és qualsevol, és l'hereu del nou cel i de la nova terra que Déu té promès en el futur, al final de la història. I ser cristià també és seguir a Jesús, que no és qualsevol persona, que és qui beneeix tot llinatge, tota nació, tota llengua. I totes les llengües i nacions que estem avui representades aquí mateix, que n'hi ha vàries, estem aquí gràcies a aquesta promesa. I quan aquests deixebles que estan començant a seguir a Jesús escolten això, saben que Jesús és com Jacob, té el suport, té l'ajuda de Déu amb tota la tasca que han de portar a terme amb les seves vides per servir al Senyor. Encara que no ho llegim, al verset 15, ser cristià és seguir Jesús, que és recolzat pel Pare. Quan Jesús fa seva la situació de l'escala de Jacob, està dient de la mateixa manera que Déu Pare està garantint la companyia i la implicació de Déu amb la vida de Jacob, amb tot el que farà, això també ho està fent seu Jesús. El relat d'abans, el bateig, s'havia sentit la veu del cel de Déu Pare que deia aquest Jesús que s'està batejant davant de Joan el Baptista és el meu fill estimat, escolteu-lo. Hi ha 3 ocasions en què la veu del Pare se sent des del cel. Ara ho veurem, però abans, amb aquest últim verset, podem arribar a aquesta conclusió, que és que tinc un Déu Pare que em garanteix el seu suport, companyia i tot recurs per fer-me costat. Igual que Jesús va tenir el suport de Déu Pare amb aquestes frases audibles 3 vegades, igual que Jesús va tenir el suport dels àngels de Déu que pujaven i baixaven quan va anar al desert i va ser tentat durant 40 dies i 40 nits, ens diu la paraula de que els àngels venien i l'ajudaven. Tots aquests recursos estan en mans del Fill de Déu a qui seguim i per extensió estan disponibles per la teva vida com a seguidor, com a deixeble de Jesús, igual que ho eren Andreu i Joan i Simó Pere i Felip i Natanael. Déu des del cel diu tu ets el meu fill estimat, escolteu-lo,
que t'escoltin a tu també com a fill, com a filla de Déu, perquè Déu el Pare t'està donant l'aprovació d'haver-te adoptat, de fer-te seu, d'haver-te donat una nova identitat, d'haver-te fet partícip de les seves qualitats, del seu caràcter, de la seva missió, i Déu et dona el suport de dir-te: estic amb tu, enforteix-te, anima't, perquè Déu el Pare està acreditant la teva vida i el teu ministeri amb veu audible, com ho va fer amb Jesús. Quan es va batejar: aquest és el meu fill estimat, escolteu-lo. Va haver molta gent que no el va escoltar, Jesús. I hi ha molta gent que a mi no m'escolta quan parlo de Jesús. I hi haurà molta gent que se'n riurà de tu i no t'escoltarà quan parlis de Jesús. Però Déu el Pare t'està dient: jo sóc amb tu, jo et dono suport, jo acredito que ets el meu fill, que jo sóc el teu pare. I ens hem de sentir enfortits. Això també va passar a la transfiguració. Es va sentir la veu audible del Pare sobre Jesús dient aquesta frase, i també abans de morir i de ressuscitar. Aquestes són 4 de les conclusions que podem treure d'aquestes 4 parelles de persones que m'agradaria que poguessis quedar-te-les al cor i a la ment, i que això pugui enfortir el teu discipulat, la teva vida cristiana, el teu seguiment de Jesús, el teu servei en el ministeri que estiguis fent o amb el que el Senyor tingui preparat per tu en el futur. Que sàpigues que Déu vol enfortir la teva vida i te l'ha enfortit amb una nova relació, que ja l'estem aprofitant però que l'hem d'aprofitar al màxim, una relació amb Jesús personal, intensa, propera, que ens faci veure i entendre com és Jesús, es contagi i ens faci ser com ell amb la trajectòria que seguim. Que t'animis i que t'enforteixis amb saber que Déu t'ha donat una nova identitat, que els teus defectes i les teves limitacions no són el que marquen la teva identitat. La teva identitat, tot i que Déu coneix i et coneix, com coneixia Natanael i com coneixia Pere, Déu també coneix els teus defectes, però també entén que la teva identitat no són els teus pecats, defectes i limitacions, sinó que la teva identitat és la nova identitat que tu tens en Crist. I això t'ha d'enfortir, t'ha d'animar i ens ha d'enfortir a tots. I també hem d'enfortir-nos amb aquesta actitud constant, contínua, sempre, dia a dia, de revaluar l'importància de Jesús. Sempre pujant al nivell, sempre va més. El valor de Jesús està molt per sobre ja del que nosaltres entenem. Però si el meu enteniment està aquí sota, aviam si avui, amb aquesta estona que llegeixo la paraula del Senyor a soles, puja una mica més. Entenc una mica més de la grandesa de Jesús. Aviam si amb aquesta cançó cristiana entenc una mica més de la seva grandesa. Aviam si amb aquesta predicació, aviam si amb aquest llibre, aviam si amb aquest testimoniatge d'aquest germà, del seu exemple, puc entendre una mica més el gran que és Jesucrist, perquè és Déu que s'ha fet home, no és un home petit. Es va fer petit, es va fer humil, però és gran i és important. I per últim, que sàpigues que tens el suport de Déu Pare a la teva vida cristiana. Que el Senyor, quan estic trist o quan estic desanimat o quan estic agobiat per la feina, per problemes que em venen de vegades tots alhora i tinc ganes com de rendir-me, Jesús també va tenir aquestes situacions, però Déu el Pare l'estava recolzant, donant-li suport i dient en veu audible: jo sóc el teu pare, tu ets el meu fill. Aquest és el meu fill, escolteu-lo. Tens dret a que t'escoltin, perquè Déu t'està donant aquest dret. I aquells que volen escoltar la veu de Déu escoltaran quan nosaltres exposem la paraula de Déu a amics, a veïns, a familiars que no el coneixen. Cadascú dels que estem aquí, el Senyor ens està dient: coses més grans que aquestes veuràs. Coses més grans de les que has vist a la teva vida fins ara, amb els anys que has viscut i que has servit al Senyor, i que has vist diferents coses meravelloses que el Senyor ha fet a la teva vida,
Això no és tot, coses més grans que aquestes veuràs. Que el Senyor es beneixi.